La ciutat de Balaguer ha acollit aquest dissabte la tercera jornada d'estudis Rei Pere el Cerimoniós a la sala d'actes de la Casa de la Paeria. La jornada ha tractat el tema de la repressió política a l'antic règim i ha comptat amb diverses conferències a càrrec de ponents experts en la matèria. Del tema de la jornada d'enguany n'han parlat les tècniques del museu. Aquesta jornada el que pretén és donar un marc acadèmic a la Festa de l'Arpia, donar un entorn i apropar la història a la gent de la ciutat de Balaguer, a la gent del territori. Enguany sempre és temàtic, sabeu que la Festa de l'Arpia sempre és temàtica. Enguany la temàtica escollida ha estat la repressió política, els represaliats polítics durant l'antic règim. Això ens dona peu a parlar d'una sèrie de figures que han estat cabdals per a la ciutat de Balaguer, però també per a la història de Catalunya. Gent com el comte Jaume II d'Urgell, la seva família, la seva dona, la mare, les filles, tota aquesta repressió duríssima que hi va haver a inicis del segle XV contra la família Urgell. Però també parlarem d'altres personatges com Sibil·la de Fortià, com la repressió que va exercir el rei Pere precisament, també contra altres personatges de la corona, la repressió contra Hug Roger III de Pallars o contra determinades comunitats com poden ser, per exemple, la comunitat dels templers. Fem dos formats, un format poder més acadèmic, més reglat, que es fa a la sala d'actes de la Paeria, i a la tarda es fa en un format el que s'anomena TED Talk. Això és un format més distès, de durada més breu, on els ponents estan a peu dret i el públic pot fer un cafè, fer una cervesa mentre escolta les intervencions. Per tant, una cosa més lleugera i que surt al carrer, la història surt al carrer per poder captar a tot el visitant que hi estigui interessat. També divendres es va fer una lectura dramatitzada a càrrec del grup de teatre Crisi Perpètua de fragments de la crònica del segle XV, la fi del comte d'Urgell, a l'espai gastronòmic Les Tavernes.